aquests treballs que s'estan fent, aquesta inversió que s'estan fent anual, que enguany suposa uns 31.120 euros per part de la Diputació Provincial, doncs lògicament estigui en valor, que se reconegui, que se sàpiga, i a poc els llaciments estiguen visitables i a l'ús i al servici de la gent de la nostra província, dels turistes que poden vindre.